El Consorci Comarcal de Serveis Socials de l'Horta Nord va ser impulsat des de l'Ajuntament d'Alboraia i ha sigut presidit moltes vegades per regidors i regidores de la nostra localitat pertanyents a diferents partits polítics. En aquests moments difícils per a totes les administracions, passa per una situació d'emergència econòmica que posa en dubte la continuïtat dels diferents serveis que es presten a la nostra comarca. Com a cofundadors i impulsors del projecte, estem molt preocupats i desitgem fer constar el nostre compromís i la nostra voluntat de fer front a les nostres responsabilitats respecte al Consorci. Volem fer-ho així per a preservar els serveis que es presten precisament a uns dels sectors més dèbils de la societat i que necessiten l'especial protecció i ajuda de les administracions. Acords. Primer, instar a la Generalitat a que faci efectius els pagaments necessaris 2013 al Consorci per a assegurar la seva continuïtat. Segon acord, mantindre el compromís de l'Ajuntament d'Alboraia de prioritzar el pagament al Consorci dins de les nostres possibilitats econòmiques. Tercer acord, comunicar l'acord, la moció, al Consorci Comarcal de Serveis Socials de l'Horta Nord i a les conselleries d'Hisenda i de Benestar Social i als portaveus dels grups parlamentaris de les Corts Valencianes.